Moltes gràcies, senyor president. Senyor president de la Generalitat, sempre he pensat que la política té com a objectiu facilitar la vida de les persones i la realitat és la que és, no la que vostè ens ha descrit així, sinó que tenim una situació molt greu, en una situació que afecta a les persones, a les famílies, sense ocupació, en pobresa, gravíssima. Per tant, no podem ahir dir, fer autobombo de les, el que hem fet perquè la situació s'ha degradat moltíssim i la situació social és dura. I una de les coses que ha tingut que veure en aquesta falta de polítiques públiques per actuar a favor de les persones ha estat la seva falta de defensa dels interessos econòmics i socials valencians pel que fa al finançament autonòmic i pel que fa a la inversió pública territorialitzada, en definitiva, diners públics. Per què no ha reclamat, exigit un tracte just, constitucional, igualitari als nostres interessos, als interessos com a valencians? Senyor president, he intentat trobar un to amable, però el veig a vostè com Mariano Rajoy en el debat de la Nació. I mira, li vaig a contestar en les seues pròpies paraules, perquè vostè ha perdut el sentit de la realitat. Vostè, quan va estar així el senyor Montoro, ara al mes de febrer, va dir, gracias, ministro, por tus esfuerzos en darnos liquidez, cuando no podíamos pagar a nadie. Això vol dir que estem intervinguts. Vostè ho va reconèixer en Montoro. I estem intervinguts perquè efectivament patim una infrafinanciació i per això tenim aquesta situació d'evaluació social tan important, perquè no tenim més recursos que tenen altres comunitats autònomes. I vostè que va dir que anava a centrar el seu esforç en tindre un nou model de finançació, pues la veritat és que vostè no ha fet res, ha sigut sumís. Ho hem dit en moltes ocasions en aquestes Corts Valencianes. Ha estat incapaç de defendre els interessos valencians perquè recursos per a la finançació són recursos que van a les persones. Aquestes Corts, com ha dit vostè molt bé, vam acreditar el deute que té l'Estat amb el poble valencià. El vam acreditar en un informe que ens posarem tots d'acord. Però a partir d'ahir, què ha fet vostè? Què ha reclamat? En aquest moment, el 2012, parlàvem de 13.000 milions d'euros. Després, dos anys després, estem al voltant de 15.000 milions d'euros. Però després ha dit una cosa encara més preocupant, i és que les inversions de l'Estat a casa nostra són meravelloses, són estupendes. Vostè ha perdut el sentit de la realitat. Si hasta informes oficials demostren que des del 2002 fins ara la falta d'inversió pública territorialitzada a casa nostra és de menys 11.000 milions d'euros. Tot això sap quants diners són? 25.000 milions d'euros, president. Este és el talonet que diu el senyor Rus, que ens deuen. Si volem complir la Constitució, i la pregunta que s'hem de fer és que els valencians i les valencianes no som iguals que altres ciutadans d'aquest estat? Tenim que resignar-nos sempre a tindre menys inversió i tindre menys finançació? Ens tenim que concentrar que un president de la Generalitat sigui incapaç de defendre els interessos valencians? I això en què es tradueix? I per això jo li demano rigor en milers i milers de dones i homes parats, en devaluació social, en problemes gravíssims d'atenció i de protecció social, per la seva incapacitat, per la incapacitat de defensar els nostres recursos. I per tant jo li vull preguntar, vostè reconeix aquestes xifres? Són xifres oficials, no les hem inventat nosaltres. I en aquestes xifres i en aquests recursos jo li puc dir el que podríem fer. Primer que res, rescatar persones, atendre les persones, que vostès no han fet. Per què vostès ens han empobrit? Per què tenim un nivell de renta inferior a l'espanyol? El 88% de la mitjana espanyola. Des que governa el Partit Popular el 95, fins ara ens han empobrit. Un pla urgent de protecció social, reobrir Radio Televisió Valenciana. Per què Ceuta i Melilla tenen televisió i nosaltres no? Per què no s'ha fet la xarxa de Rodalies? Obra pública per a crear ocupació. Per què no fer polítiques actives d'ocupació? Per què més de 50.000 valencians i valencianes han sigut privats del seu pis, de la seva vivenda? Per què milers de joves han tingut que anar a l'estranger? Per què no hi ha hagut polítiques públiques? I per què vostè no ha estat a l'alçada de les circumstàncies? Reconeix vostè que l'Estat ens deu en inversió i en finançació, segons hem acreditat així en les Corts Valencianes, 25.000 milions d'euros, sí o no? I com que vostè l'únic que fa és demanar perdó al ministre, ens han donat un préstec, el FLA, perquè estàvem intervinguts, no teníem un duro, però no ens han donat els nostres diners. No sé si vostè això ho entén. Per tant, com que vostè, si el designen de Madrid,
estarà en l'oposició, si no l'envien de senador territorial a algun altre lloc, jo li vaig a fer un regal. Li vaig a fer un regal. Crec que és important tindre informació. Li vaig a fer el regal d'aquest senyor, d'aquest teòric, d'aquesta persona que ha treballat molt sobre el finançament valencià, que vostè pareix que no l'entén. Senyor Vicent Cucarella està treballant per a l'administració pública, de la submissió al canvi necessari. Jo li puc assegurar que el futur govern de la Generalitat no estarà agenollat davant Madrid, que es farà respetar els interessos valencians, que defensarà els interessos valencians, que exigirà quan els pressupostos generals de l'Estat ens discriminen, demanarà que tindre un tracte igualitari. Gràcies, senyor. I demanarà un nou model de finançació. És un regal que li vaig a fer per a que se'l mire quan tinga que estar en l'oposició fent costat al futur govern que sí que defensarà els interessos del poble. Gràcies, senyor Morera. Molt honorable president.